Vuit persones han resultat ferides de caràcter lleu aquest dijous a 8:45 del vespre en un tren que viatjava en direcció a Cervera i que ha quedat aturat entre dos túnels de Rajadell a causa d'un incendi a la catenària. El foc ha afectat la part superior d'un dels vagons. El succés ha provocat que la línia R12 quedés tallada entre Calaf i Rajadell. Protecció Civil ha activat la fase de prealerta del pla Ferrocat. Nou dotacions dels bombers s'han desplaçat a l'indret per apagar aquest foc i acompanyar fins a l'estació la 70ena de persones que viatjaven al comboi. El sistema d'emergències mèdiques ha hagut d'activar aquest dijous al vespre dues ambulàncies. El moment que ha sigut així, com que hi ha hagut més por, per dir-ho així, ha sigut quan tothom ha començat a evacuar cap al primer vagó, perquè, clar, ha sigut un moment com de descontrol. La gent, a mesura que anàvem arribant, pues, nosaltres anàvem arribant com molt alterades, sí. Els de l'últim vagó, els que ho havien vist, i la gent no sabia exactament què estava passant. Pues no, yo estaba esperando a mi sobrino, iba camino a Cervera y entonces estaba pues con mensajes que había salido de Barcelona. Y cuando me dice que me escribe que hay un incendio en el tren, entonces nos asustamos. He probat el foc en un primer moment era exterior, per sobre del tren. Hem demanat a DIF que tallés la catenària per poder fer la intervenció i un cop hem pogut apagar el foc, que finalment ha accedit a dintre d'un dels vagons i hem hagut de fer extinció interior també, hem començat a evacuar la gent que estava a peu de via. Un cop extingit el foc, els bombers han començat a evacuar la gent a peu de via fins a l'estació de Rajadell, on se'ls ha afiliat i retornat a les famílies que els esperaven a l'estació. Per la resta, Renfe ha habilitat un bus per dur-los fins a Calaf, on els esperava un tren per continuar el trajecte. Pel que fa a les afectacions personals, s'han comptabilitzat almenys 6 ferits. El SEM ha elevat la xifra a 8, algun amb algun atac de pànic i un altre amb un atac de taquicàrdia. Altres tenien lesions degudes al baixar a peu de via.